Molt bé, Ido, tal com t'havia promès, superem avui aquí en el teatre principal. Poc t'ho pensaves, eh? Sí, això no ho havia fet mai. Has fet moltes coses damunt el teatre. Moltes coses damunt d'aquest escenari, i tant de bo en faci moltes més, però sopar encara no havia no sopat sopat mai. O sigui que és una estrena mundial, això. Bueno, el que tenen les experiències aquestes de l'Iaigo és això, que són grans experiències. Oh, tindrem el luxe de sopar damunt d'aquest escenari. Jo, l'estona que tu estaves assajant, que per cert ha estat un plaer veure't assajar, hem estat al Romero i allà hem preparat un... Bueno, hem preparat, jo no he fet massa cosa. En realitat ha estat els cuiners. Mira, Fabio, què tal? Molt bé. Un cava? Sí, un cava. Espumoso. Perfecto. Perfecto, adelante. Aquí quitamos las notas demasiado redondas del plato. Muy bien. Un plato, ahora se lo estaba explicando a ella. Un plato magnífico, ¿eh? A la Rossini, ¿eh? A la Rossini. uns lloms de rap, amb tòfona, amb foie, també. Bueno, una recepta magnífica, ja la veuràs. Molt escaient, no? Perquè, a més, enguany aquest escenari acollirà un Rossini. Aquest any es cantarà un Barbero de Sevilla de Rossini aquí, d'aquí uns mesos, a part, bueno, complint ara aquests 20 anys que dèiem abans, no? des de la reestrena, per tant... I a més, crec que va ser el primer muntatge que va fer Amics de l'Òpera quan va, diguem, recollir la singladura de programar òpera en el Teatre Principal de Moix. Clar, així? Estem de doble aniversari, 20 anys des de la reinauguració del teatre, 50 anys dels Amics de l'Òpera, que precisament es van estrenar amb una òpera de Rossini. De Rossini, o sigui amb que un avui Barbero de Sevilla. Jo crec que hem de brindar per això. Molt bé. Brindam. Salut. Salut. Aquí tenemos el plato, los medallones de rap a la Rossini. Perfecto, Francesca, muchísimas gracias por todo. Buen provecho, gracias. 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 Res, Maria, anem a tastar això. Vinga, que fa una oloreta. Un dels dos l'he fet jo. Sí? No sé quin. Ah, un dels dos plats. Sí, vale. Però bé, ho he fet en supervisió, eh? Per tant, estic segur que estan molt bons tots dos. Oh, això ho desmunten, no?, una mica. Que bo. Té un gustet com de cilantre, eh? Sí, hem posat una miqueta de lima, és boníssim. Boníssim. Bueno, res. Bon profit. I per molts anys de gastronomia i de música. Exacte. Salut. Que no aturi.